pensa que els de la costera són més infot i mig. No sabem apreciar, com per exemple el que estem parlant de l'Arnadí, les nostres costums. La festa més bonica de la costera és la foguera de Canals, la més popular, jo ho dic. Jo, quan vaig per ahir, ho dic, la meva comarca, i hi ha gent que es queden al·lucinant i dic, pues no es coneix. Jo vaig portar una vegada uns amics de Madrid, tingueu que vindre, Xàtiva. Quan van arribar ahir al pla, l'ansa del coll es la trencaven, no podien deixar de veure-la. Es van quedar admirats de veure el castell, era per la nit, de veure el castell. És que, jo ho dic, nosaltres estem acostumbrats bé, però la gent que ve de fora és que no s'ho acaba. Això és un pou sense fondo. Per exemple, en Canals estava Rosario Sancho. La abueleta Rosario tenia 97 anys. Si la vereu coneguda, era un crac. Jo, en el 81, quan vaig vindre de Ceuta, que estava en l'Emili, vaig entrar en el grup Sarau. Sarau era de Xàtiva, del Genovès, de Llaunou, de l'Alcúdia, de tota la nostra comarca. Tota la gent de la nostra comarca ens vam ajuntar. I entonces anàvem... Jo abans ja feia gravacions, però bueno, en Sarau vaig acabar de consolidar això. Preciós, sentir-la cantar a l'abuela Rosario, com mos versava. Molt bonico, molt bonico. Torna a repetir, no sabem el que tinguem, no sabem donar-li el valor que té. Jo he cantat al mig d'on se fa la foguera de Canals, la jota de quintos de Canals, que bonico. Va vindre la xicona aquella que estava cegueta, que era un programa, no sé si se'n recordareu, i vaig arreglar un bítol i vaig pegar un susto de por. El cant de batre de la nostra comarca, del tio Moreno, tio Vicent Moreno, alcalde de Torrella. Jo encara el vaig conèixer, l'any 74-75 tinc encara gravacions d'ell, Sebastià també el va gravar, Sebastià Garrido, el tio Batiste, el tio Adrià, el tio Alfredo, jo què sé, jo em posaré a dir-te noms, molts, dels homes que cantaven. Normalment els homes cantaven el cant de batre, ells, les dones batien més que els homes, però ells el cant de batre és preciós. Jo dic que el cant de batre se cantava tres cultures, la cristiana, la musulmana, la judia, i tots cantaven el mateix, i avui per avui ja no se canta, per supost, però és el més antic que tinguem en la nostra comarca, la costera. La Llosa, la tia Pepica la Soldadeta, me conta, encara viu, tia Pepica estarà quasi 90 anys, i me conta que l'últim velatori ballat i cantat al poble de la Llosa va ser l'any 24 del segle passat, del segle XX, els albaets, a Xàtiva. Els velatoris de la nostra comarca són espectaculars. N'hi ha un altre, que també és molt bonico, que el va fer una persona que no s'anomena mai, que jo crec que és un gran oblidat, que li diuen Toni Mestre. Toni Mestre va fer també una gran feina per la nostra llengua i per la nostra cultura, i Toni Mestre li va traure... Toni Cometxe va fer la música i Toni Mestre li va traure la lletra al velatori de la Vall, de Tavernes. Però nosaltres hi tinguem tres variants dels velatoris. Xàtiva, La Llosa i Moixent. Tinguem moltes variants dels velatoris, dels cants de batre, però la jota de Moixent Mauela, sabeu què dia? La cota nació en València, se la llevaron a bautissar, Contoleria de l'Ebro en la Birken del Pilar. El tio Rilla, el tio Pijirri, el tio Cagalló, el tio Trabuc, el tio Pedro Lanau, tota aquesta gent cantava la jota. En Moixent n'hi ha, almenys, vaig estar, per el 9 d'octubre vaig estar, i les vaig cantar totes. De ronda, de quintos, de ballar, la vella de Moixent, la jota de les ventes, n'hi ha 7 o 8. Nosaltres la jota la tinguem molta rega. Mira, me contava, no sé si era el tio Pijirri, no me recorde, que quan ell era xiquet, diu que la jota sí s'havia acabat, i venia gent de l'Aragó a cantar la jota, perquè estava molt rega, però la gent d'ací ja no la tocava. Això és xulo, això passava a la nostra comarca. En la costera, el romans que jo més destacaria, pues, el romans de Querineldo, que diem abuela.
Romans de Gerineldo es canta a Portugal, a Galícia, a Itàlia, a França, a tota la Mediterrània. Ma abuela el cantava, Romans de Gerineldo, Gerineldo, Gerineldito Pulido. ¿Quién pudiera estar esta noche tres horas en tu albedrío? Això ho cantava ma abuela Ixe. Però un dels més famosos també a la Vall del Baix de la Costera és El Milagro de la Virgen del Carmen. Miliues, pobreta. Miliues és la filla de la tia Mileta. S'emociona. Que fort. Pepe, si ma mare alçarà el cap. T'ho imagina tu, una persona en sello de 7 anys anant a... Però bueno, ho penso així. I ara jo dic, si alçaren el cap, pobrets, i vegeren la malaguenya, la granaïna, és que ho saben tot. Estos que s'han anat ara a cantar la malaguenya també, doncs tindran 23, 24 anys. Saps què van dir molta gent? Diu, hem anat a posta, a veure-la, i a sentir els pobles que anomenen, i això m'ho ha dit moltíssima gent, que forn, que està atent al Farrasí, que el Farrasí no és de nosaltres, és de la Vall d'Albaida, però han vingut a posta a veure el que mos has contat, a veure-ho, a presenciar-ho. I la tia Mileta encara tenia una altra que dia, Agna, Txellà i Navarrés, Polvall, Bicorp i Boquella, la Granja, Roglà i Vallès, Gavarda, Alberic, Llantella, l'Alcúdia i Massalavés. Igual quan diuen Montesa, de Berta me pesa, Cardín de Pulgas, Puerto i Mar de Piocos, hem anat a Montesa, que bonica, que vosaltres què es penseu? Clar que és bonica, el castell que té. Montesa serà de les més boniques de la comarca. Montesa és un poble molt bonic. I no Montesa, amb moixent. Hasta el poble més menudiu que pot ser Sorió, dos cases i un carreró, és bonic. És bonic. I donar a conèixer el que tinguem, que jo crec que fa falta. La Casa Juesa és la més antiga, que queda en l'Horta de Xàtiva, en la partida de la Sobirana, que és la Séquia de Dalt, però els güelos diuen la Susana, ja s'ha degradat. Està en la partida de la Sobirana, la Séquia de Meses, i això. Què significa per mi? Pues que vaig a dir també una cosa, i no vull que s'ofenga ningú. Ixe poble que tinguem ahir, o ixa ciutat que tinguem ahir, no se'n recorden dels llauradors. I jo crec que fa falta que se'n recorden dels llauradors, perquè cal dir que ha sigut una ciutat llauraora de tota la vida, i no se'n recorden d'ella. I jo m'agradaria que n'hi haguera gent que... No vull que s'enfoquen ahir, que sigui una obsessió, però que se'n recorden, i que vegin tot el que se treballava i tota la etnologia, tot el que jo he anat arreplegant, jo m'agradaria que ho conegueren. Ja no nosaltres, la gent jove. Ahir va vindre Artemi Perra, de Parra, del poble d'Anubir, que per on entres t'has queixir. Artemi, cada vegada que passa per ací, entra els xiquets i es ho explica. Mireu, això és per això, collons, que tinguem coses tan boniques que s'entenen. I això és el que significa. Xàtiva s'havia de centrar una miqueta més en l'Horta. No sabem el que tinguem. Segons el rei, va dir que era la més fèrtil d'Europa, més que l'Horta de València. Com va dir uno... que no vull nomenar-lo d'allà de Torrevieja, que sou un cordero con piel... No, un lobo con piel de cordero, que estic adoctrinant. Jo no adoctrinant ningú. Jo canté el que m'ha cantat ma abuela tota la vida, el que han cantat la gent de la nostra comarca. I això no és adoctrinar, això és, jo crec que, seguir la nostra cultura i la llengua més bonica del món sencer, que és el valencià. I anar fent cosetes. Jo, si m'ho hagués preguntat fa 20 anys enrere, t'hauria dit, està l'assumpte agre, però avui, avui fa 8 dies vaig estar en la Pèrgola, a València. Doncs m'hauria agradat la gent jove, el que dius tu, gent de 20 anys, impensable, que mos agrada molt la malaguenya, fuerte. Doncs això ja ha calat, no? Jo crec que això, i avui la gent que està cantant tots en valencià, a mi m'és igual, en valencià, m'és igual, no m'és igual. En la meva llengua jo trobo que ha sigut més matxacar, no? Però que és un plaer sentir-los cantar i després veure els indicis del folclore. Per exemple, quan Tau Bullim Pas va fer la malaguenya, Vicent Fregina diu que el Raimon, claro, el Raimon es va posar a cantar i les cançons d'ell no sents res, però sents cançons d'aquesta gent i ja sents una malaguenya o sents un cant de batre, eh? Això és una llavoreta que va quedant-se ahí. Això és molt bonic. Per això t'he dit que jo, mire, los de morratos, jo crec que això no es perdrà. Ja em puc morir tranquil, que diu la tia Mileta. La setmana passada, o fa 3 setmanes, me'n recordo, estiguem al Palau del Teatre i va vindre
és Ahmed Tusani, però jo li dic tsunami, perquè és un tsunami, no para. Li dic, Ahmed, com es diu Sarauell en àrab? Sarauell. Jens Miller. Jens Miller. I Albert Koch. Albert Koch. És com Ahmed també parla valencià. El Lebrijano va fer una fusió amb l'orquestra andalusí de Tànger. Sí. El director de l'orquestra andalusí de Tànger és un tio d'Ahmed. Casualitats de la vida. I Ahmed, jo quan el vaig conèixer li dic, Ahmed, tu quan vivies a Marroc, què feies? Diu, pues jo era llaurador i per la nit anàvem a un hotel a cantar als estrangers, a cantar el folclore d'allí, del Rif i tal. Diu, i te ho vinc a dir per això. Bueno, la bona qüestió que mos criden de la Casa d'Espanya, la Casa de Cervantes, no sé, mos criden per anar allí. Collons, ja anem al mateix puesto. I dic, Ahmed, mon, anem al teu poble. Sí, com que anem al meu poble? Dic, sí, dic, i anem a l'hotel. Diu, si en aquest hotel cantava jo. Bueno, doncs, pues, haver-ho vist les dones, però superemocionades, ballant i cantant. I això que fa... allò va ser. I me dient, si cantes lo mismo, canta lo mismo. No t'entendem, dic, claro, perquè canta en valencià, però és lo mateix. Ahmed, la primera vegada que vaig parlar amb ell, va dir, és que... Diu, és que m'emociona quan te sent cantar, diu, perquè sent cantar al meu poble, estàs cantant el mateix. Ahmed està cantant un cant de Plegar Olivers i està invitant-te a cantar. És una... Diuen que és fusió, jo crec que això no és fusió, és aixina, ni més ni menys. Ja està. Passa que s'ha deixat de la mà, per desgràcia, però és aixina. Però és molt bonic. Quan jo estava en Ceuta, jo estava en Jadú. És una... Ceuta té dos pedanies, Jadú i Benzú, que és com si fos de Conde Sí, la Torre, això. I quan venia el Ramadán, el Moadín cantava damunt del minaret, això, jo no sentia el Moadín, jo sentia el tio Batista que estava cantant. I clar, aquest tio, si està cantant un cant de batre, igual, tu, és una... Igual. Fort, eh? Cova Negra és un racó dels racons més bonicos. Després de la Cova Negra, doncs pujar-los a les Alcuses. És que, claro, és que des de que comença fins que s'acaba, és un monument tot. Pujar-los a les Alcuses, visitar també la Font de la Figuera, el Juan de Juanes, és que no. Montesa, Xàtiva, Canals, el poble del Genovès, n'hi hauria... És que jo penso que en dos o tres dies no tindríem prou. Pujar allà dalt, com es diu, a la Toscana Valenciana, que diu el meu amic Pablo Calatallut, és preciós, és molt bonico. I jo ho dic, és la gran desconeguda. Se faria un gran recorregut, jo crec que sí. Paco Cabanes, igual de gran és com a pilotari com a persona. Paco és una gran persona, senzill, doncs com vosaltres, com tinguem que ser, no? Com és la Costera, una comarca senzilla, treballadora, i amb ganes d'anar cara al futur. Jo no, perquè no tinc mòbil, però... Jo tot això ho deixo estar.